Sant Andreu és el líder del grup català de la segona B. Els quadribarrats han guanyat avui al filial de l'Espanyol per 0-1. Demà es completa la jornada amb l'Ontinyent Benidorm. Feia molt temps que un equip català no era al capdavant de la classificació de segona B. Aquest any el principal candidat era el Sant Andreu i avui els de Nacho González han assolit el primer lloc guanyant l'Espanyol B amb un gol de Mayor en el minut 68. Acompanyant el Sant Andreu a la zona alta hi ha el Barça Atlètic, que ha guanyat al Camp d'Esports de Lleida. El partit estava equilibrat fins al minut 90 gràcies als gols que han aconseguit Marc Sallarès per al Lleida i Jonathan Soriano per al filial barcelonista. Però al límit del temps reglamentari, Manuel Agudo, Nolito, ha marcat el gol que ha donat els 3 punts als de Luis Enrique, que s'han situat segons. La Grama s'ha endut el partit contra el Sabadell en polèmica. Els arlequinats s'han queixat per aquest gol anul·lat a Agustín en la primera meitat, quan el marcador encara era d'empat a 0. El gol de la Grama l'ha aconseguit Jorge Rojas, aprofitant un refús en el minut 25 del segon temps. El Terrassa ha aconseguit la segona victòria de la temporada, superant el Badalona en el quart i últim duel català de la jornada. Els ballesans s'han situat a 5 punts del 7è lloc gràcies a aquest gran gol d'Ivan Díaz en combinació amb Etienne. El Gavà, en canvi, no ha tingut opció al camp de la Vila Joiosa, un dels que podia ser rival directe dels de Jaume Bonet en la lluita per la salvació. Els visitants han tingut molts enemics al nou pla. L'argentí Fabiani, que ha aconseguit un hat-trick per al seu equip, i l'àrbitre murcià Navarro Fuentes, que a part d'inventar-se el penal que suposa l'1-0, ha expulsat Òscar García mentre escalfava i ha mostrat la groga a José Alberto i Quino, que en sumen 5 i seran baixa per al pròxim partit.